You see everyone as an enemy, but the biggest enemy is you, don't you get it? Who are you protecting from? What are you running from so hard? Please. Bé, doncs per celebrar el meu aniversari, que és aquest 14 d'octubre, no sé si ho estareu veient el 14 d'octubre, aquest vídeo, una mica endarrerit, el següent cap de setmana, però intentaré fer un PR, intentaré moure 90 quilos, ara faré l'última sèrie d'aproximació que seran 80 quilos, i depenent del que noti, de com vagi, de si va prou bé o simplement em pesen més al compte, doncs provarem amb 85 o 90 quilos. Va, fort. Recordeu, ara mateix, 80 quilos a la barra. A quantes surten? A quantes surten? Com surten? Sortiran un parell o tres. Bueno, em pesen més al compte, però jo crec que els 90 quilos els podem provar. Calculo que em faré... Puc fer-ne una i prou, Que faràs 5 o quant has dit? Una, potser. Una, sol? Potser sí, el que pugui. Però si jo estic aquí, No. no vols que A la que falli me la treu ràpid, si és que m'arrisco. Potser no faig ni una, Potser no faig ni una. Fa molt que no toco 90 quilos. Jo tinc 85 per 4, així que la teoria diu que n'hauria de fer una. Una fàcil. Però bé. Bueno, com heu escoltat, 90 quilos, amb l'ajuda del Mr. Baena, una bèstia, 90 quilos. Que el Baena pesa més que això, la veritat. 95 pesos. Pesa 95, o sigui, poca broma. Va. La trec jo, Still watching your demons at night, still waking up and thinking it's fine. Deep down you still fighting that mind. Remember that house with the broken stairs? You used to hide from your fears in there. Back then you thought that hurt was fair. You're still the same. You still draw monsters in your sketchbook, kid. Still tell yourself that's just how it is. Merci. Moltes gràcies. Està molt bé. No passa res, però em ratllo quan hi ha les mans, saps? Ja ho sé, després de... Ja ho sé. Moltes gràcies. Seguretat teva que tu... Ja, però no m'agrada. No passa res, moltes gràcies. Per la següent ja... Bueno. Va, la puta mare. Motiva moltíssim, moltes gràcies. Fàcil, molt fàcil. Moltes gràcies. Ara us aniré posant la primera sèrie de cada exercici, dia de torns. Ara faré un press inclinat a 45 graus amb manovelles, super sèrie amb elevacions laterals. Tots seran 3 sèries avui. Ja som-hi. No pesa. They never left, they grew up with you, they just changed their dress. Now they wear your face, they speak your tone and whisper your name when you're alone. You said you might miss fate with age, but all you did was sleep inside that pain and dream those dreams again and again. Wake up now, the walls are bleeding. Molt bé, ara 70 quilets aquí a la Pec Deck, perdó, sí, 70. Abans he fet un escalfament en 50, però bé. Jo crec que m'he motivat una mica, però ara ho veurem. Tercer exercici de rutina, pectoral, i acabem amb el pectoral, va. 3 sèries també. Recordeu, tot a 3 sèries. Why don't you get out of my life and let me make a new start? Let me get over you the way you've gotten over me. You said that you love me, said you'd always be true.
But how could you love me and hurt me like you do? Estic fort, La veritat és que estic fort. Molt bé, ara últim exercici de push. Farem unes elevacions laterals en màquina. Primer recolzaré, si us hi fixeu, una mica al cap i em posaré desplaçat cap endavant. Després em posaré recte, és un drop mecànic. Treballes una mica més amb el deltoide posterior i després amb l'anterior. És bàsicament, crec que és així, i si no és igual, un drop mecànic. A l'inici és més difícil, quan ens posem rectes és més fàcil. I bé, 3 sèries. Va, som-hi. Hi ha 9 quilos, que aquesta màquina pesa un colló. Són rectes. S'ha notat. Molt bé, ja he acabat amb el pit i l'espatlla. Ara comencem amb l'esquena. He fet 2 sèries d'aproximació aquí. Un rem alt per l'esquena. Hi ha un dia que faig rem en barra, lliure, i avui faig rem alt, ja que vaig una mica fatigat del pit. I trobo que és interessant, i per variar també. Bé, faré 35 quilos, com que avui estic fort, provarem una mica més de pes. A veure si surten unes 10 repeticions. No utilitzo straps, no per fer fort l'avantbraç, que sempre ajuda, però sempre és bo utilitzar straps, jo penso, actualment penso això, ja que t'ajuda a poder pressionar una mica més les sèries, a poder exprimir-les més, però com que aquí està massa allunyat de mi el suport, o sigui, el suport fa que estigui molt baix a l'agafada, doncs no l'utilitzo perquè si no al deixar la barra hi hauria massa estamina al dorsal i encara em podria lesionar, així que bé, per lo menys hi tiro més. Som-hi! Buah, 8 repeticions, prou bé, som-hi. Bé, ara provarem aquesta màquina. Un rem supí, va molt bé pel dorsal. Ja utilitzem els traps, ja que em permetrà exercir més força. La veritat és que mai he provat aquesta màquina, així que no sé del tot quan tiro. He provat amb 20 quilos i anava molt bé, no utilitzava els traps, volava una mica. Ara he posat 35, és possible que no ni baixi la màquina, però veurem què tal. Fort. Ja. M'he flipat una mica, però prou bé. Ara baixaré el pes a 25 o 30, veurem. Bé, abans, segurament he gravat l'àudio. Bàsicament, està fent rem gironda. Estic molt nerviós. Més que nerviós, estic alterat de l'exercici. Està fent rem gironda, que va molt bé pels rectors espinals i pel dorsal inferior. L'agafada ampla va molt bé per tot el dorsal, però aquest va molt bé també pels rectors espinals, el més estret, el que és com triangular. No té 2 banyes. Ara fem una mica de posterior i s'haurà acabat el vídeo. És broma en posterior i posing. Va, som-hi!